Hola, sóc la Mar i et dono les gràcies per ser aquí una altra vegada. Abans de res, i com sempre, volia recordar-te que pel fet d'estar escoltant aquest vídeo ja t'estàs comprometent amb tu mateixa i connectant amb la versió de tu que s'estima infinitament i que confia en si mateixa per sobre de tot. Recorda que pots tancar els ulls i repetir aquestes afirmacions en veu alta o escoltar-les mentre fas altres coses. Començarem connectant amb el cos i la respiració. Així que, sigui com sigui que escoltis aquestes afirmacions, primer fes 3 respiracions profundes. Inhala, aguanta l'aire. Exhala. Inhala, aguanta l'aire un moment i exhala. Inhala, aguanta i exhala. Comencem. Soc una persona creativa per naturalesa. Soc una persona creativa per naturalesa. M'ho passo molt bé creant. M'ho passo molt bé creant. Gaudeixo del procés creatiu sense pressa. Gaudeixo del procés creatiu sense pressa. Les idees flueixen dins meu constantment. Les idees flueixen dins meu constantment. Deixo anar el perfeccionisme que em limita en el procés creatiu. Deixo anar el perfeccionisme que em limita en el procés creatiu. La meva creativitat forma part de qui sóc. La meva creativitat forma part de qui sóc. Confio en les idees que em venen. Confio en les idees que em venen. M'expresso amb llibertat, sense vergonya. M'expresso amb llibertat, sense vergonya. Els errors formen part del procés creatiu. Els errors formen part del procés creatiu. No cal que el que produeixi sigui perfecte. No cal que el que produeixi sigui perfecte. No deixo que les opinions dels demés limitin la meva creativitat. No deixo que les opinions dels demés limitin la meva creativitat. No jutjo les idees que em venen. No jutjo les idees que em venen. Crear m'omple d'energia i vitalitat. Crear m'omple d'energia i vitalitat. Em dono espai per crear. Em dono espai per crear. Les millors idees em venen des de la calma. Les millors idees em venen des de la calma. Tot el procés de creació és tan valuós com el resultat. Tot el procés de creació és tan valuós com el resultat. Estic orgullosa de totes les meves creacions. Estic orgullosa de totes les meves creacions. Si m'encallo, sé que aconseguiré desencallar-me. Si m'encallo,
sé que aconseguiré desencallar-me. Si no surt a la primera, no passa res, no em rendiré. Si no surt a la primera, no passa res, no em rendiré. Encara que quan m'encallo em sembla que no sóc creativa, sí que ho sóc. Encara que quan m'encallo em sembla que no sóc creativa, sí que ho sóc. Creo coses meravelloses, admirables. Creo coses meravelloses, admirables. La meva creativitat no depèn de l'opinió dels altres. La meva creativitat no depèn de l'opinió dels altres. El meu cos també és una font de creativitat. El meu cos també és una font de creativitat. Deixo enrere les pors que limitaven la meva expressió. Deixo enrere les pors que limitaven la meva expressió. Deixo espai perquè arribi la inspiració. Deixo espai perquè arribi la inspiració. Encara que no vegi resultats immediats, confio en el procés. Encara que no vegi resultats immediats, confio en el procés. Celebro cada petita creació i reconec el meu progrés. Celebro cada petita creació i reconec el meu progrés. Formo part d'una gran comunitat creativa. Formo part d'una gran comunitat creativa. Tot el que creo té valor. Tot el que creo té valor. Sóc una persona creativa i meravellosa. Sóc una persona creativa i meravellosa. Acabarem com hem començat, així que sigui el que sigui que estiguis fent, atura't un moment i fem juntes 2 respiracions. Inhala, aguanta i exhala. Inhala, aguanta, exhala. Gràcies. I recorda, ets una persona creativa i ets una persona meravellosa tal com ets. Fins la propera.